Hola, què tal? Soc en David Ferrando, soc gerent d'Avit a Catalunya. Avui us vull presentar aquest nou vehicle que hem adquirit. Està destinat a tothom amb qui confia en nosaltres a l'hora d'adquirir el seu immoble perquè pugui realitzar la seva mudança de manera totalment gratuïta, sense cap limitació de quilometratge ni res. D'acord? Ens veiem aviat. Adeu.